regidora de Cultura de l'Ajuntament de Manacor, senyores i senyors, amigues i amics, benvinguts a aquesta altra doble celebració que fem venir, que, com sabeu, consisteix en la presentació d'un llibre d'en Biel Barceló i d'una pel·lícula del seu fill, Joan. Però no avancem informació. Nabel Rigo Font, en Joan Morell Nicolau, Antoni Rigo Mesquida i en Damià Boussà Puigcerver, els amics de Sant Talent, amb una aclaridora i alegre tonada de 4 estrofes que han anomenat Serenata per als Rigo, ens explicaran en què consistirà l'acte d'aquesta nit. Amb tots vosaltres, els amics de Sant Talent. Joan i Antoni, els amics de Sant Talent. Benvinguda, bona gent, en aquesta cerimònia. Avui s'estrena el dimoni un conte dels ben valents que recorda d'altres temps com calia un matrimoni. També un llibre testimoni que enriqueix tots els presents, de ricos i altres parents, per al nostre patrimoni. Albert idoni, premiat amb aplaudiments, autors i altres assistents perquè el teatre retroni. Encara que es tracta d'una persona molt coneguda i molt estimada per tots nosaltres, recordem que Pere Orpí Ferrer, nascut a Capdepera el 1936, és sacerdot, actualment rector de l'Alqueria Blanca, escriptor, poeta, lletrista de cançons, folclorista, musicòleg, pintor, músic, fotògraf, excursionista, actor i, segons he sentit a dir, fabricant de licors estranys i poc usuals. En Pere Orpí serà allò l'encarregat de parlar-nos d'aquest intens i exhaustiu estudi de la nissaga dels Rigo que du per títol De Rigos i altres parents, que ha realitzat el seu bon amic i company de corolles culturals, literàries i lingüístiques, que és en Biel Barceló Boler. Amb tots vosaltres, Pere Orpí. Bon vespre a tots. Per mi la llista, com he estat un poc massa llarga, no sé si tenim tanta qualitat perquè ara molta gent quedarà decepcionada, però vaja.
Bé, el que faré serà llegir-vos el pròleg que he escrit per aquest llibre d'en Biel Barceló. Molta gent, molts llibres, el pròleg sol ser el que no se llegeix o se llegeix el darrer o qualque tros. I perquè tots tingueu l'ocasió de saber el que diu, la manera és llegir-lo ara aquí. Així serà segur. L'amic Biel Barceló i jo nasquérem el mateix any, el tristament famós 1936, i hem compartit i suat moltes corolles culturals i literàries. Potser per això ha pensat en mi per engirgolar aquest pròleg, que potser molt no llegiran com solen ser habitual. Una altra raó és el meu lligam amb el poble mitjornenc de l'Alqueria Blanca, on encara exercesc de rector, enrevoltat de famílies on senyoretja i sovint es duplica el llinatge Rigo. L'autor s'ha emparentat amb els Rigo per via conjugal. La seva esposa Margalida és un branquilló del frondós arbre que endinsa les arrels i l'estaca o enclavó per les terres de secà dels entorns de l'Alqueria Blanca i Santanyí, on ja a la primeria del segle XIV es troba documentat el cognom Rigo, i això ens permet remuntar-nos al segle XIII, coincidint amb la repoblació catalana de Mallorca. D'aquestes arrels ancestrals se n'esmenten en el llibre noms caducats i dades curioses, gràcies sobretot als escorcolls arxivístics de l'historiador felanitxer Ramon Rosselló Baquer, Firella. La saba puja de les arrels a la soca i d'aquesta en surten branques i forcats que es van ramificant en brots esponerosos, aquí anotats bàsicament a partir de l'empelt manacorí de Montsoca Santanyinera format pel matrimoni Rigo-Suasi, que menjà pa de noces dia 5 de maig de 1883. De llavors ençà, l'arbre genealògic dels Rigo prodiga branques i fruits pels boirosos aires llevantins de Manacor. L'estructura arbòria és força adient i tradicional per a representar les relacions directes i col·laterals d'una saga familiar. De les arrels profundes en surt la soca, en distints nivells de branques que representen les generacions que en van sortint de forma escalonada, bifurcant-se indefinidament. La vitalitat i força expansiva de l'arbre expressa de forma gràfica totes les possibilitats de relacions de parentiu i d'incorporació de nous elements dins la xarxa dinàstica. Així, el conjunt presenta una unitat entrunyellada per la diversitat. La representació gràfica d'arbres genealògics té una antiga tradició dins els confins de l'art i de la història. En trobam en el temple faraònic de Karnak, a Egipte, i es féu popular a les cases romanes. A diferents llibres de la Bíblia hi ha registrats nombrosos catàlegs de censos i clans familiars, sovint enquadrats dins un esquema numèricament simbòlic i mnemotècnic, que avalen la pertinença al poble d'Israel i l'ascendència patriarcal. A partir de l'edat mitjana, es generalitza el motiu iconogràfic de l'arbre de Jessè, genealogia de Jesús, car Jessè fou pare de David
i rabassa de la nissaga del Messies. Hi proliferen els arbres de les cases reals i famílies nobles. La configuració de l'arbre també serveix de base a Ramon Llull per a la seva gran obra Arbre de Ciència, escrita a Roma el 1296, que conté una exposició de tots els coneixements humans a l'entorn de 3 temes cabdals: món, home i Déu. Cada una de les 16 parts del llibre consta de 7 subdivisions, seguint l'arquitectura de l'arbre: arrels, tronc, branques, rams, fulles, flors i fruits. Dins les cultures antigues, tradicionalment agràries, trobam sovint qualque arbre concret com a símbol de la presència i esplendidesa de la divinitat. A l'Índia, per exemple, l'arbre sagrat és la figuera. A la Xina, el melicotoner. Al Japó, el bonsai. Entre els celtes, l'alzina. Entre els germànics, el fleix. A Egipte, el sicòmor. I l'olivera en el poble d'Israel. Seguint la mateixa línia simbòlica i la intuïció expressiva de l'artista falanitxer Andreu Maimó, en Gabriel Barceló s'ha deixat seduir per un arbre molt present i emblemàtic dins el paisatge de Mallorca, la figuera, que també prodiga els seus brots escabellats pels cementers de Tortosa, tan relacionats amb els rigo-maracorins. La ingent feinada de recerca i contactes personals de l'acurat investigador Biel Barceló ens porta a una conclusió no massa optimista. La figuera rigo-manacorina va perdent vitalitat per manca de brots mascles que transmetin la saba i el primer llinatge a noves generacions. L'elaboració d'aquest i tants d'altres arbres genealògics ha estat possible gràcies a la tradició patriarcal mallorquina, heretada dels musulmans i d'altres cultures anteriors, que estableix un ordre rigorós d'alternança paterna-materna a l'hora de fixar noms i cognoms. I així tot contents. Potser en el futur serà molt més difícil aclarir i estructurar noves genealogies per diverses raons. La possibilitat de canviar oficialment l'ordre dels llinatges, la inestabilitat de la institució familiar, les famílies monoparentals, les parelles de fet, les de distinta nacionalitat, les inseminacions artificials, les adopcions, la proliferació de noms estranys, la globalització creixent, l'esquematització de dades censals, etc. La tradició ancestral mallorquina que tots coneixem ha estat molt transparent a l'hora de consultar arxius de registres civils o parroquials i establir lligams de parentesc. A més d'assenyalar els llocs de procedència dels integrants del quadre familiar, el llinatge del pare precedia el de la mare i els primers fills o filles portaven el nom dels avis paterns, els segons el dels avis materns i els tercers el dels pares. A partir del quart s'adaptava normalment el de qualque oncle o familiar pròxim. A certs països, en canvi, la dona perd el cognom de fadrina i agafa el del marit, seguint tradicions de marcat signe masclista.
que divergeixen de les nostres i que fan que un organigrama generacional sigui més difícil de perfilar. Potser les futures generacions es veuran amb feines per aclarir certes dades genealògiques recents. En Biel Barceló, amb esforç i paciència, ha aconseguit el seu propòsit amb aquest treball, que per la seva acurada recerca i presentació pot servir de model. No de vegades és un fervent admirador d'un altre manacorí que consagrà la seva vida a salvar de l'oblit les paraules que formen part de les nostres arrels lingüístiques. Mossèn Antoni Maria Alcover, l'apòstol de la llengua catalana. De l'il·lustre canonge de Santa Sirga i del seu fidel deixeble Francesc de Borja Moll, en Biel ha après a estimar els mots i a fer de la recerca onomàstica una tasca de fecunda maduresa, com una figuera esponerosa carregada de fruits. Aquest llibre, collita ubèrrima de la seva investigació, supera l'habitual fredor de les dades estadístiques i es concreta en un inventari platòric d'amenitat, il·lustrat en tot un mosaic de fotografies, algunes de les quals del santanyiner Joan Pinya Mengual, penjades a la branca corresponent com les saboroses i cosmopolites figues de Sant Mut Nou, Llumajor, o de la lloritana festa del Sequer. Acaba de redonir el conjunt tot un mostrari d'esquemes familiars de les principals famílies i uns quants dibuixos de cases pairals de notable vàlua, sortits de la mà d'un dels familiars que apareixen en el llibre, en Pere Galmés Font. En definitiva, em plau felicitar sincerament l'amic i admirat Biel Barceló per aquest nou llibre. Gràcies a ell es pot dir que els Rigos de Manacor i de rebot el de Salqueria Blanca, de tota Mallorca i de fora Mallorca, estan d'enhorabona. En Miquel i na Petra Bauçà, germans i Rigo de part de mare, músics de so i arrel, estrenaran aquesta nit, especialment per nosaltres, una obra que han compost ells dos aposta per avui vespre. I l'han anomenada, com no podria ser d'altra manera, Rigo, que és una peça per piano i bombardí. M'han dit que no us ho digués, però l'han acabada de coure avui de matí. En tots vosaltres, Miquel i na Petra.
el Barceló, a Wengen, cap amunt, vos dirigirà unes paraules del gran protagonista d'aquesta nit. Estimats Rigos, parents, amics i simpatitzants, vos vaig prometre que enllestiria l'agrupament de l'extensa família de la qual formo part per matrimoni amb Margalida Rigo, la bessona petita de Sant Comte Pujades al Camp de Bobó. Avui puc entonar el Benedictus. La missió està completa. No penso explicar-vos com és el llibre que acabam de presentar. En part ja ho ha fet mossèn Pere Orpí, aquest homenat polifacètic de les lletres catalanes que acabeu de sentir i que m'ha fet l'honor de prologar-lo. A més, sou vosaltres que l'heu de valorar i descobrir si seríeu a les expectatives que hi havíeu posat. Em donaré per ben pagat si no m'estireu les orelles i vos agrairé que m'indiqueu les errades que hi trobeu, ja que estic segur que qualcuna m'haurà passada per mà. El llibre no és tot mèrit meu, ben al contrari, ho és de tots vosaltres. L'hem enllestit entre tots, amb més o manca proporció. Teniu-lo per ben vostre i feis que el vegin els vostres fills i els nets, els d'ara i els que vindran. És un punt de partida perquè sàpiguen d'on venen i cap on poden anar, perquè se sentin orgullosos de ser d'on són. Catalans de Mallorca, de Manacor, de Santanyí, de Salqueria Blanca, de Montuïri, de Llucmajor i de tants altres pobles per on s'han escampat. Tan sols em resta donar les gràcies a totes les persones que han intervingut d'una manera o d'una altra. La majoria ja les he deixat apuntades a les pàgines 288 i 289 com a col·laboradores més actives. Sense elles no hi trobaríem en el llibre ni a l'arbre les quasi 600 fotografies que els il·lustren. Excuseu-me que no les esmenti aquí públicament per no fer-me llarg i repetitiu. Però n'hi ha algunes altres que també mereixen la meva rellevància per la seva especial implicació en el treball del camp del llibre. Les esmento tot seguit i els dono les mercès de tot cor. I són les arxiveres municipals Maria Pilar Castor i Joana Maria Pastor, l'oficial del registre civil de la nostra ciutat, Llorenç Riera, i company de treball, autèntics còmplices de les llargues recerques pels vells llibres que custodien. El prolífic historiador Ramon Rosselló i el rector de la parròquia de Santanyí, mossèn Gabriel Rosselló Rigo, que m'han ajudat a retrocedir en les troballes fins als límits gairebé insospitats del segle XIV. L'expert en onomàstica i vell amic Antoni Llull Martí pel seu ajut en les etimologies. També vull agrair públicament l'aportació fotogràfica del santanyaner Joan Pinya Mangual i el dibuixos del meu renebot Pere Llebrés Font. Pere Gelmés Font, perdó. Moltes gràcies també Gràfiques Llopis per la impressió, Joan Riera i Dolors Domínguez per l'enquadernació d'artesania, en Tomàs Nicolau per les teves mans i bons consells de bon fuster, sense els quals no hauria estat possible aquest muntatge de l'arbre. La Coloma i en Joan Barceló Rigo, meus fills, per el treball i implicació que heu posat. Gràcies als actuals propietaris de Canet i Antoni Montsà de Can Xema per obrir-nos el cap vostre i acompanyar-nos per indrets vetats. Ha fet possible aquesta trobada de Rigos, parents i amistats que tenim aquí de dins,
I per tant, també agrair-los la seva especial col·laboració, a Sant Pere Orpí per la revisió del llibre i pel que ha dit, heu vist i heu sentit. Els veterans amics de Son Talent i els músics Miquel i Petre Bolsà i Lina Gelmés que posen l'emoció en aquesta primera part. Però, sobretot, mereixen les nostres mambolletes més sonores en Tomeu Matamales, també emparentat amb el Rigo, el seu llinatge d'Ibèria dels Palletons, que ens ha volgut fer de mestre de cerimònies. L'obra cultural balear de Manacor anirà representada per l'escriptor Antoni Tugores per donar suport a l'organització del Trobada. A la regidora de Cultura de la nostra ciutat i present, també ens honra en la seva presència, Francesca Rufiandis. I també en Tomeu Mangual, gerent del teatre, per obrir-nos les portes de bat en bat i oferir-nos el millor de què disposa la institució. Segurament me'n deix d'altres, de persones implicades, però, perdoneu-me si en aquest moment la memòria em toqueja i no us faig l'honor que us heu guanyat. I a tots vosaltres, sense excepció, gràcies de la vostra presència i suport. Siguem qui som, amb orgull i sense complexos. Defensem la nostra llengua, cultura i missalla, darrerament el d'espasa de Dàmocles a punt d'escapçar el llaç d'unió als pobles de llengua catalana, ja mil·lenàries com el Rigo. Ens jugam el nostre futur, el dels fills, el dels nets i els altres que vindran. No permetem que ens el tallin en aquest llaç, en l'excusa de la crisi. Facem pinya, com els brins de la carritxera, i no ens la rebassaran. Gràcies. Si em permeteu, acabaré la primera part amb un record als parents que ens han precedit, especialment els darrers que hem acomiadat. Els recordarem, però, com es fa en els grans estadis, per als bons esportistes. Si us ve de gust, posen-nos drets en senyal del nostre reconeixement mentre escoltam en silenci l'emocionant composició d'Iruma, Riu que flueix, interpretada per la jove pianista Lina Gelmés Rigo, una autèntica perla de les famílies reunides a Boiar Baixa. Quan vulgui, Lina.
Toni Mus i López, de pare barceloní i mare menorquina, va néixer a Felanitx el 1925, però va residir i treballar la major part de la seva vida a Manacor, ciutat on fallí el 1982. Toni Mus, després d'una brillant etapa teatral duita a terme la dècada dels 50 i la primera meitat dels 60, activitat que reinicià i que culminà el 1975 amb l'obra Els Lleons, Premi Born de Ciutadella, i Pop, Premi Ciutat de Palma 1977, enllestí una exitosa carrera com a narrador, aconseguint el Premi Ciutat de Manacor 1967 amb La Lloriguera, el Premi Víctor Català 1976 amb Vida i Miracles de Neineta del Matalassos i el Premi Sant Jordi 1979 en la novel·la La Senyora, que fou duita al cinema per Jordi Cadena i interpretada per l'actriu catalana Sílvia Tortosa. A més, en la dècada dels 60, Toni Mus realitzà una brillantíssima activitat com a lletrista de les cançons fetes en col·laboració amb el músic manacorí Toni Parera Fons. Amb aquestes lletres, senzilles i profundes alhora, Toni Mus va saber trobar el punt exacte de sensibilitat poètica sense perdre el missatge clar i precís que requereix el text d'una cançó. Són unes lletres amb un toc bucòlic i sentimental i una dosi controlada d'exaltació de la mallorquinitat. Molt treballades, molt ben acabades i encaminades a despertar les emocions de qualsevol tipus de receptor. Algunes d'aquestes cançons, Les muntanyes, Mo mare, Bona nit, T'estimo i t'estimaré, premiades a distints festivals de la cançó que se celebraven en aquella dècada gloriosa, s'han convertit en autèntics icones per tota una generació de mallorquins. En Joan Barceló i Rigo nasqué el 1967 a Manacor. Als 14 anys s'interessà per la música i començà a tocar la guitarra en distints grups musicals, encara que el més popular de tots fou Set i mig, un grup de rock català que el 1992 enregistrà un disc amb aquest mateix nom. En 3 de les 8 cançons que formen l'LP de Set i mig hi compareix el nom d'en Joan com a compositor. El primer contacte d'en Joan Barceló amb el cinema amateur fou el 1983 fent un petit paper en la pel·lícula L'endemà de mai, del manacorí Toni Riera Nadal. Però no va ser fins al 2009 que es va agafar de manera seriosa aquesta activitat, iniciant una tasca de realització, edició i restauració d'audiovisuals. Durant els anys 2009 i 2010, en Joan realitzà el videoclip Crisi, amb música de Jeroni Droguer, i 4 obres audiovisuals, Una ullada a Mallorca, Anar per llana, Plantes de bosc i garriga i Cançons d'amor i primavera. Ja dins el 2011 guanyà el primer premi de micrometratges de l'obra cultural balear amb el Campanar. També aquest mateix any realitzà el curtmetratge Les taronges de mossèn Garbell i 4 videoclips pel guitarrista Damià Timoner, un dels quals, Cassidy, fou seleccionat per exhibir-se en 550 sales de cinema dels Estats Units d'Amèrica. Encara que començà a gestar la idea a propòsit d'una conferència sobre Toni Mus que gestionà l'obra cultural de Manacor i que realitzà Biel Barceló, el seu pare, i encara que les filmacions es feren dins el 2011, en Joan Barceló acabà El dimoni, el curtmetratge que presentam aquesta nit, ja dins el 2012. El dimoni és, idò, un curtmetratge que dura 25 minuts i que està basat en el relat del mateix títol d'Antoni Mus, que forma part del recull agrupat amb el nom de La Lloriguera, que, com ja m'he contat abans, guanyà el Premi Ciutat de Manacor el 1960. El guió del dimoni el feren en Sebastià Riera Pocoví i el propi Joan Barceló, segons en diuen, inspirats en un còmic que vaig dibuixar a un servidor fa molts anys. En la música hi han intervingut en Joan Barceló, en Matías Albons, en Damià Timoner, en Bernat Aguiló i en Juanjo Tur. Tot i que hi han col·laborat una llarga sèrie d'actors eventuals que surten convenientment relacionats en els crèdits finals del curtmetratge, anotem, per fer-ho una mica més curt, que en Sebastià Riera Pocoví fa de dimoni i de vicari, que en Margalida Alajarín Barceló fa de Catalina, que en Joan Toni Sunyer Soler fa d'en dimoni, no de dimoni, d'en dimoni,
que en Francesca Popoví i en Pere Orpí fan de pares de na Catalina, que en Biel Barceló fa de metge i que el casiner és en Macià Nicolau. Els llocs de rodatge foren el Tifet de la Capitana, la parròquia de Sant Pere, el convent de Sant Bernadí i el carrer Fra Juníper Serra de Petra. Anem-hi a veure la pel·lícula que ha fet en Joan Barceló. El dimoni major, fart tot el dia de foc, no anava de sol. I als vespres tenia el costum de muntar el cucurull d'un arbre molt alt que hi havia a la sortida del poble per prendre banys de lluna. Dimonis que n'estic de cansat, de tanta flama i tant de dimoni. Tant com m'agrada mi per davants de lluna plena. Saps que és tant de bé? Què és això? Quina bestiala cosa passejant-se per aquí. Tothom et tem, dimoni. Jo t'admiro. Que bona és aquesta. Tothom fuig de tu, dimoni. Jo sempre et cerqui. Tothom parla de la teva valentia, dimoni. Jo crec que ets bo. Tothom et vol mal, dimoni. Jo et vull bé, tot el bé del món. Què és aquesta pressió? I quin pateix? Des de quan tenc casa? T'estim, dimoni. Tant que si m'ho demanes, seré teva. Què és aquesta picor que sento enmig de les llames? Oh, hermosa donzella, vas aquesta llum de lluna, et posseiré i seràs tota meva. Adéu, estimada. Mai t'oblidaré. El dimoni tornà a l'infern i plorà llargament la feta. Es penedí i renegà de la seva condició. Llavors es retirà a la seva cambra enrotgelada de caliu i prometé no tornar
dimoni! Què fas aquí tant de matí? No vol que te constiparàs? Me n'he d'anar. Catalineta, espera. On vas? Perquè no, més tard no sé. T'estaré esperant. Dove sei perché alla ricerca di un po' mesi e che lo stavo a credere. Te lo rimase se non passa. Schiacciava, sì, no, non ti va Dan, deze dingen is gedaan, Catalina. Ik kan haar daar niet aquí. Je kent vestir. No te vaig dir que no decoracis. Aquest cartó te tolerarà, Catalina. El dimoni sempre m'ha respectat mon pare i m'ha estimat. La gent diu que el xugador, famaller i contrabandista i que maneja l'armar, les arts i la bruixeria. Tot això són mentides que diu la gent. No vols que en dimoni no pot voler respondre a tu? No té res de dolent, l'estona curta que diàriament diu dels canvells. Sempre m'ha respectat, i fins i tot, de llarg, o ara quan dic que l'estimo. Vés a veure el vicari i que te confessi. Has de fer cas a ton pare i ta mare, Catalineta. Aquest home no te convé. Ego te absolvo per mis peccatori. In nomine Patris et Filio Spiritu Santo. Amen. Vés en pau. Conveniències, com si no m'entengués d'aquestes coses. Estava esperant, Catalineta. Crec que me n'aniré, Catalineta. Venint aquí no puc passar un sol dia sense veure't. Lluny, potser tindré més bona fer oblidar-te. Calla, T'estic fent mal, molt de mal. Serà millor que me'n vagi. no seràs una hora lluny d'aquí, i ja veurem ara. Si qui desitges és això, que em mori, poc per tingola. Perdona. Che non fanno te, Catalineta? No, mare, les cames se'ls han movat, tinc mal de cap, i ganes de vomitar sempre seguit. Això a la primavera de l'hivern. Enguany és molt xocosa. La maquinària de les dones és molt complicada. Com bé que estàs bé? Sí, com a grilles al llet. Vés al llit, estic a l'esperar. Què ha estat, senyor metge? Si hi ha llibres que jo he estudiat i la pràctica i l'experiència no em prenen interessant ben clars. Aquesta bola està amenaçada. Ja que vaig a la meva vida, me'n vaig. Què diran els amics i els veïnats? Tot el poble sabrà que tinc una flor. Jo no tenia mal de mon pare, t'estimes tot de cap. Està embarassat. Qui? No, la Catalineta. I ara que me dius? Tot el poble espera el mateix. És una vergonya, no ho correcte.
potser, si la confessa, li dirà la veritat. Catalina, t'havia explicat el que ha passat. Com estàs tan embarassada? Tot el poble està molt afectat, i ton pare i ta mare ho estan passant molt mal. No passa res. Si no estan amb animal, com aquí està. No vull fer res. Escolta, menja molt la nit. Jo no he fet res. Vol dir que no estàs embarassada. No ha passat res, és que no he fet res, jo. Podeu estar tranquils. En Catalina està ben neta de pequeña. Jo no he fet res mal fet, meu pare. El meu pare és el diari que m'ha confessat. Jo no ho sé. Vos ho juro. No, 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 dia. Una vegada m'han dit que això també podria ser un tumor. Pot ser un tumor. Jo no volia calcular més. Tens raó. Volia que m'hauria facilitat un especialista. És que feia i demà no si mos poden acompanyar. Doncs dóna-me i vaig. És ben necessari, perquè estic començant a neurar amb ajut i no va bé això. Posaré malament. El meu padrí, que no comptava de l'any 13, també va ser un nen molt. Figura't tu, que va comptar que a la web van dir que van venir les guiones morir. Vaig a les pus. I se moria. Ara moltes veure que estic cansat i cremat. Pobret. I també de bona mesura perquè això tot bon. Salut, ja serà un pas. On està que l'amo Martí? Ja ho veureu. Venia per veure si mos podríeu acompanyar a ciutat, perquè estem preocupats. No fos cosa que fos un tumor, això de la catalicata. El meu fill vol i pot acompanyar ara mateix. Miquel! Oh, Miquel! Miquel! Miquel, hauries d'acompanyar el meu pare a la ciutat. Crec que estan cobrades. Quina notícia? Que tu has embarassat de Catalina. Jo m'he embarassat a ningú. No, i no es pot bombar-la. A ningú he embarassat jo. Perfecte. Res. Quina vergonya. A què? Me'n vaig, no Martí. No vull estar en males companyies. Què puta diu la gent?
La Catalineta està embarassada i jo no l'he tocada. No pot ser mai. No pot ser mai. Em vaig deixar amb ella. Vaig a veure la Catalineta. Veu, no la trobaràs. El meu fill me l'ha acompanyat a Palma perquè encara no s'ho creuen. La Catalineta embarassada. Embarassada d'aquí perquè d'allò no. I si m'ha enganat? Sí, ella m'ha enganat. No li faltava d'altre d'aquesta. Embarassada i Catalineta. Mira'l com va d'allà. Però si aquesta lot està de part! És que tots aquests lots... Tu no vols! Tu no vols! Tu no! Deixa
Es traslladaren tots al lloc que el xofer els indicà. Entre Poruc i en Pegaí havia enterrat el monstre. Aquella follia desfermada del poble feu que remoguessin la terra que els oferí una sorpresa ja mai esperada i que espargia la reunió ben de pressa. El dimoni havia desaparegut. Hom diu que el clot permeté veure com una banca llarg i ferma sense fi, que tenia certa consemblança amb una immensa lloriguera. La gent diu que ets jugador famaller i contrabandista i que maneja les males arts de la política. Quietud i silenci. No vull sentir ni un remor de dimoni. Ja m'estic tan preocupada per tot això. Perdó, espera. He de concentrar-me. Crec que m'aniré que t'agrada. Sí, no me'n vas anar. Sí, el tal no me'n contaré. N'estan segur, així que el vaig enterrar. A on el vas enterrar? No. Ai, no, vinga, ves. Calla. Perquè m'ha sentit que m'he mal. No saps? Tu vinga, aquest un dimoni jo. Però és un dimoni jo la té, això. Ell ho diu. Que jo diu.
Joan Barceló, els actors que per favor pugin a l'escenari. Jo vull donar les gràcies a tots ells i al músic, perquè clar, sense ells no he pogut fer res. Bé, moltes gràcies a tots. Ara, en Toni Tugores, com sabeu, escritor, historiador, expert en cuina mallorquina, magnífic cuiner, animador cultural de primera i soci cultural de Sobre Cultural Balear, vos sortirà i mos contarà una sèrie de cosetes. Senyora regidora de Cultura, família Barceló, Rigo i altres parents, amigues i amics, fa uns instants pensava de quina manera podien justificar que Sobre Cultural Balear estàs aquí present en aquest acte, un acte tan replegat de bons parlaments, d'actuacions musicals i aquesta magnífica pel·lícula de Joan Barceló. Doncs bé, he anat fermant caps i he vist que Sobre Cultural Balear, volent o sense voler, estava implicada en aquest acte d'avui de dalt a baix. I m'explicaré. El llibre de Rigos i altres parents l'ha escrit Gabriel Barceló, soci de l'obra, assidu a tots els actes que organitza l'obra. Ara no és el moment d'entrar a valorar aquest llibre, perquè Pere Orpí ho ha fet abans magníficament, i perquè el meu parlament també ha de ser breu. Diré tan sols que la bona salut de la nostra llengua manacot té moltíssim a veure en la tasca desenvolupada per Gabriel Barceló al llarg de dècades al capdavant de l'Escola Municipal de Mallorquí. Només per aquest motiu l'obra ja hi hauria d'estar present. Ara fa aproximadament un any, com s'ha recordat, a l'obra cultural vàrem retre un homenatge a Antoni Mus i López, l'autor de la narració que ha inspirat la pel·lícula que acabem de veure. Ningú com Mus va retratar la societat manacorina de la postguerra, burgesos i classe treballadora, tant a dins del seu teatre com a la narrativa. El mes passat es van complir 30 anys ja de la seva mort i recordar-lo avui sempre ens sembla un acte de justícia. Qui va conduir i dirigir aquell acte d'homenatge, retut per l'obra Antoni Mus, va ser Gabriel Barceló, anant trobant lligams i arguments, però a més, qui ha presentat el llibre, qui ha fet el pròleg, és en Pere Orpí, un home compromès en la llengua, en la cultura i en el nostre poble, que també ha vengut qualque vegada l'obra, per exemple,
l'any passat, que va venir parlant-nos del seu darrer llibre Sons de Mallorca. Actua avui de presentador el meu amic Tomeu Matamades, que sempre és en els dilluns de sobre. A la seva tasca reconeguda de dibuixant, compositor, músic i novel·lista, s'hi ha d'afegir que un còmic seu que hem vist, basat en una obra d'Antònimus, va servir de punt de partida i guió a en Joan Barceló Rigo per fer la pel·lícula que hem vist fa un moment. En Tomeu, per altra banda, és col·laborador habitual i soci de l'obra. De cada vegada queda més clar que tenim un punt de trobada de tots els protagonistes que han participat avui en l'obra cultural. Però encara hi ha una mica més. L'any passat, en Joan Barceló va ser el guanyador del primer premi de micrometratges Cine Goya que organitza anualment l'obra cultural de Manacor. Sé que aquest guardó el va encoratjar a continuar pel camí que havien pres i esperam que en el futur en Joan pugui omplir aquest buit que va deixar l'estimat i recordat Antoni Riera Nadal, que també era un bon amic nostre i que el recordam a des ara a l'obra cultural a través de les seves pel·lícules que no perden mai vigència. Ens sentim, per tant, orgullosos d'haver participat, encara que molt modestament, en aquest acte i assegurar que ens hem sentit com a casa entre nostres. Enhorabona, Gabriel Barceló, per aquesta nova feina que has presentat, acurada i apassionada, com sempre, i en el teu fill, en Joan Barceló, per aquesta nova pel·lícula. Esperam que l'èxit d'avui l'encoratgi en Joan a assolir nous reptes. Segur que hi estàs capacitat. I ara, abans d'acabar, m'agradaria dir unes paraules en nom de l'obra cultural balear que avui represento. Ens trobam en un dels moments més delicats per a la nostra cultura, llengua i futur del nostre petit país. La llengua que parlen els mallorquins des de fa 800 anys està en perill. És la llengua que han utilitzat els millors dels nostres artistes i escriptors, com en Guillem de Fach, en Miquel Àngel Riera, en Jaume Vidal Alcover, Toni Mus, mossa d'Alcover, i tant d'altres, en Guillem Vidal, Gabriel Vilmés. És, per altra banda, la llengua en la que les nostres mares ens cantaven les tendres i amorosides cançons de bressol. Des de 1986, les institucions autonòmiques, a base de consens, han donat una forta empenta a la nostra llengua en els àmbits de l'escola, de la funció pública o en els mitjans de comunicació. D'aquesta manera, una llengua que era tan sols parlada gairebé, ara és correctament escrita pels nostres joves, siguin nascuts aquí o a l'altre cap de món, o a altres indrets, a Manacor, a la Xina o al Marroc. I aquest fet mos omple d'orgull perquè s'ha produït en un marc pacífic, sense trencar la convivència. I quan semblava que estàvem en el camí adient, uns fets venen a trastocar-ho tot. Ara mateix hi ha en tramitació parlamentària una llei sobre la funció pública que suposa un atac sense precedents a la llengua, que ignora i romp el consens anterior. Aquesta llei suposa, de fet, un atac contra l'oficialitat de la llengua catalana i contra el dret dels ciutadans a fer-la servir en les seves relacions amb l'administració autonòmica. A més, buida de contingut la llei de normalització lingüística. La nostra societat s'ha adonat de la importància d'aquesta agressió i en poc temps va presentar més de 12.000 al·legacions a través de l'obra cultural balear. Se n'ha temut també quan uns jubilats, els jubilats per la llengua, quin exemple seu, estan en vaga de fam. També se n'ha donat a través d'aquesta campanya d'enllaçats, que és una manera de sentir-nos tots partícips d'aquesta llengua i que volem reivindicar-la i fer-la servir.
I, a més de tot això, hi va haver una gran manifestació el passat 25 de març, on se calcula que hi participaren unes 50.000 persones en defensa de la llengua. Són davant una mesura regressiva que és incoherent amb la mateixa Constitució espanyola, l'Estatut i el marc legal establert. I, per altra banda, va contra l'oficialitat i la promoció de la pròpia llengua que ara subordinarem al castellà. Que no ens diguin ara que això venia al seu programa electoral i que el que fan és complir-ho. La lletra grossa d'aquell programa electoral era la creació de llocs de feina i la sortida de la crisi, no l'anorreament de la nostra llengua, que quedi ben clar. Davant tot això, volen dir que el català de Mallorca, la nostra llengua, no és un idioma de segona categoria, com pretenen alguns. És la que han utilitzat algunes de les majors figures de la literatura i de l'art mundial. Pau Casals, a l'ONU, no s'avergonyí de la seva llengua, ni Joan Miró, ni el seu dia Ramon Llull. És la llengua que utilitzaren els nostres pares i va ser, i amb les seves paraules vàrem aprendre a estimar les persones i a conèixer i donar nom als paisatges, als pobles de la nostra illa i a tot l'entorn. No podem cedir, perquè hi ha molt que perdre. Hem de ser fermes en la resistència, perquè ens hi va el futur del nostre poble i dels nostres fills. Hem de seguir enllaçats, tots junts, per la llengua, per la cultura i pel país. Han tornat el temps de patir, però si caminem plegats, tornaran el de vèncer. Gràcies. I ara l'autor del llibre, en Biel Barceló Boé, pujarà damunt l'escenari i donarà un exemplar en el Rigo més antic, que és d'Antònia Rigo Mesquida, i una a Sobre Cultural Balear. Biel. Antònia Rigo. Ja pujaran, ja. I ara en Joan Barceló, autor de la pel·lícula, donarà un DVD a Natàlia, en Natàlia Mus, en representació de la família Mus, un DVD a l'Obra Cultural Balear i un DVD a un servidor. Cultural també entregarà un plats que mos fan els tallers ocupacionals d'Aproscom, tenen molt de mèrit. Antoni Tugores ho farà en representació de l'Obra Cultural Balear.
en Joan. En Biel. I en Antoni. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència i, vaja, jo crec que hem d'encoratjar en Biel, no importa l'encoratjar, ja tinc molt de coratge, però en Joan Barceló perquè no s'aturi de cap manera i continuï amb aquest nivell que jo suposo que haurà sorprès el nivell d'aquest curtmetratge. Penseu que els mitjans no són a nivell nacional, són a nivell casolà. Jo ja l'havia vist, però en tot l'escenari i el soci d'Antoia m'ha sorprès, però molt favorablement. Un aplaudiment per tots i totes. Bona nit i gràcies. Ara, a la sortida, els que tinguin gust d'adquirir qualque llibre, de llibrar, i també tindreu l'ocasió de veure Sarda, que qui s'ha vist un poc emboirat, on volem trobar-ho. Fins ara.